S'apropa el dia de la no violència i de la pau, que serà el proper dia 30 de gener. I ens agradaria que com a escoles ens anéssim preparant per a aquest moment. I què millor pot fer de portaveu d'aquesta cultura de pau que els nens i nenes de les escoles? I volem convidar-vos a compartir amb ells una reflexió prèvia abans d'arribar a aquest dia, perquè el Dia de la Pau no deixa de ser un dia puntual en el nostre calendari, però la pau l'anem construint en el camí, en el dia a dia, amb les petites coses que anem fent. I per això ens agradaria fer una petita reflexió amb els vostres alumnes, que la poguéssiu pilotar i facilitar tots vosaltres com a docents, on a través d'un núvol de preguntes poguessin construir què és per ells la pau i què és per ells la violència. I des d'aquí poguéssim veure quin tipus d'accions podem fer per transitar des de la violència fins a la pau i anar-los ajudant a fer aquesta construcció. Segurament ens sortiran paraules com ens ajuda l'escolta, ens ajuda el reconèixer l'altre, ens ajuda el fet d'estimar-nos, ens ajuda el preocupar-nos els uns als altres, el cuidar-nos. I des d'aquí poder veure quines de les accions que us proposem i moltes altres que teniu a la vostra disposició podeu dur a terme estirant d'aquest petit fil que haureu construït amb tots ells i totes elles. Esperem que el recull de propostes que us facilitem puguin ser-vos de la vostra ajuda en aquest dia tan especial.